Bon dia a tots. En primer lloc, dir-vos que estic molt contenta i agraïda d'estar aquí. Primer perquè aprecio molt la gent de Nubilum. La veritat és que hem estat ja són uns quants anys treballant en aquest projecte i sempre eren facilitats, la veritat. I després també estic molt agraïda perquè, bé, com veieu, també surt en el programa, jo vinc del Vinzeum i de totes les presentacions som els únics que no som de Barcelona. Per tant, els que som de fora sempre és un punt que ens agrada, amb orgull una mica, relluir una mica perquè és com una espina que portes una mica clavada els que som de comarques. Però per nosaltres és una oportunitat també, una institució que té una vocació nacional, perquè el Vinzeum, per qui no el conegui, és el Museu de les Cultures del Vi de Catalunya. Estem a Vilafranca del Penedès. És un museu que es va crear el 1935, no us fotré un rotllo, ara aquí explicant què és el Vinzeum, però amb això vull dir que té una trajectòria força llarga, d'uns quants anys. I dins del Vinzeum hi ha el centre de documentació, del qual jo soc la responsable, soc la bibliotecària, i més que res perquè tot això té una dimensió petitona. Per tant, poder avui ser aquí a presentar aquest projecte doncs també ens fa molta il·lusió. I ara m'agradaria que féssiu com un punt i a part, perquè Vitis Catalana, tot i que és un projecte que neix en un museu, diguéssim que no treballa amb objectes, treballa amb noms. Com us explicava el Pep, treballa en noms de varietats, per això el nom també, Vitis Catalana. Jo he plantejat la presentació així com en dues parts. Una seria la presentació del projecte, perquè jo trobo que és una mica complex, tot i que al final és molt simple perquè treballes amb poques dades, però bé, hi ha una mica, com ha explicat el Pep, noms de varietats que abans... Quina era la primera vegada que van... o la cita més antiga que coneixem, el tema dels sinònims, en quina... la geolocalització, és a dir, no parlarem d'objectes físics, com pot ser un gerro, una àmfora, sinó que parlarem de noms. Llavors jo plantejo la presentació així, una mica per una primera meitat de presentar el projecte i després anirem a la pàgina web i al Coeli. Espero tenir temps, Bé, aquesta presentació està penjada al Prezi, vull dir que intentaré anar una mica així ràpid, si algú la vol veure doncs ja està allà penjada. Però què és Vitis Catalana? És una eina, és una eina que ara té una versió web, però sobretot té un back office, que això és molt important, és on es cuina tot. Pretén contribuir a la recerca i difusió de les varietats de vinya presents als territoris de cultura catalana al llarg del temps. D'ara en endavant diré varietats de vinya catalanes o les varietats catalanes, però sí que és interessant o és important tenir en compte que en aquests territoris de cultura catalana al llarg dels temps ens hem d'imaginar al segle XIV, al segle XV, Catalunya no existia, tot era un altre concepte, però sí que cultura i catalana, o territoris de parla i cultura catalana. És a dir, agafarem Principat, Catalunya Nord, les Illes, País Valencià, Aragó, abans ha parlat d'Itàlia, però sobretot seria l'Alguer. Però tampoc no oblidem altres punts que per entendre l'evolució o el viatge que fa una varietat també ens puguin ser útils, com per exemple el Tempranillo, que està a la Rioja. És a dir, tot això per després potser relacionar-ho amb l'ull de llebre, que segurament com molts sabeu són sinònims, doncs això tampoc no ho oblidem. En què treballem, en què es construeix? És un buidatge de les fonts documentals. Per tant, és senzill. Ens hem d'imaginar un llibre escrit al 1890 que parla de la vinya a Catalunya i en cita 30. Doncs això serien 30 cites de presència. Senzillament pot dir que a Mataró hi havia la varietat, jo què sé, m'ho invento tot perquè hi ha moltes dades, però es cultivava la varietat Macabeu i en alguns casos s'ofereix una descripció, que són les cites que tenen més contingut, són més substancioses, per tant són més interessants. Doncs podria dir que el Macabeu era una varietat, no sé, que era molt poc productiva. O pot parlar del Xarel·lo, o de la Malvasia a Sitges, i pot dir que era la varietat més apreciada.
Bé, tot això són coses que és informació que és la que anem recollint a Vitis Catalana. Doncs això, bàsicament recollim el nom, si hi ha una descripció, en quin lloc apareix aquella varietat, en quina data, i també molt important, d'on hem extret aquesta informació. Una cosa, és a dir, l'existència d'aquesta cita no s'entén sense la prova o sense la font, és a dir, d'on ha sortit. El projecte, el Pep també us ha parlat del GREVA. El GREVA és un grup de recerca. Sort que té aquest acrònim, perquè si no és Grup de Recerca de les Varietats Autòctones i Tradicionals de la Vinya de l'àrea dels països de parla i cultura catalanes. És el GREVA. Llavors, ens reunim des del... És un grup impulsat pel Vinzeum i després també per l'IEC, que té una secció de viticultura i enologia dins de la Institució Catalana d'Estudis Agraris. Ens reunim ja des del 2013 i una de les branques d'aquest grup és treballar o fer recerca sobre les varietats catalanes. L'eina. Aquí suposo que tots comencem una mica igual, i sobretot les institucions petites que anem a vegades amb una sabata i una espardenya, però és així. Tenim una necessitat i mirem de resoldre-la primer de la manera que podem. Doncs això, el primer semestre del 2014 jo vaig començar a fer-ho del que anàvem treballant amb el GREVA, les consultes que també rebíem al Centre de Documentació sobre la història d'una varietat. Penseu que en el món de l'enologia, de la viticultura, és un tema top. Tinc la varietat més antiga d'aquí, o aquesta varietat es cultiva des del 1612, és com lo más, no? Llavors és una consulta que rebem bastant. Llavors, al primer semestre del 2014 jo vaig començar a fer-ho amb l'Immàgic, Pep. I ja vaig veure que allò no anava enlloc. Necessitava una eina molt més potent. I coincidències de la vida, no? Nubilum apareix, ja feia algun temps, però va ser com una coincidència, no? I a partir d'aquí, clar, estem al 2019, però hem passat com alguns prototips i algunes... Hem anat avançant, avançant, anant una mica endarrere. Per mi Nubilum va primer que Coeli, no sé si m'equivoco, però per mi primer ve Nubilum i jo potser us parlo més de Nubilum que de Coeli. Però bé, avui presentem la segona i jo només us puc dir que estic encantada de la vida. Després, la filosofia de Vitis Catalana. Doncs és això, és contribuir a l'estudi. Però l'estudi des de dos punts de vista. Primer, oferir dades primàries. Per tant, anem a la font documental i mirem de plasmar-ho d'una manera que ara us ensenyo, és a dir, no és nova, és molt tradicional, però després li donem tota la potència de Coeli, que és treballar amb aquestes dades i generar o facilitar la generació de coneixement. Quins són els antecedents? Uns arxivadors, són unes caixes que un senyor que es deia Emili Giral, que era un historiador, que va ser president de l'Institut d'Estudis Catalans, doncs és una de les persones més enteses en el món, ja està mort, pobre, però era un dels grans experts en el tema de l'agricultura i sobretot la viticultura a Catalunya. Doncs el seu fons el tenim al Centre de Documentació perquè era fill del Penedès. I tenim 10 caixes com aquesta, aquests arxivadors, que jo calculo que hi deuen haver unes 10.000 fitxes. Això és aquest mètode tradicional que us deia. El senyor tenia una gran biblioteca i cada vegada que trobava el nom d'una varietat s'afegia a fer una fitxa i posava, primer encapçalava garnatxa negra, la varietat, feia la transcripció. Entre els raïms negres, la carinyena, la garnatxa negra i el morastell són els millors. I a sota la font. Per tant, nosaltres el que hem fet ha estat tots aquests fitxers que només estaven ordenats per nom de varietat, doncs el que hem fet ha estat introduir-los en un sistema relacional, una base de dades, diguéssim, i poder jugar amb totes les dades i crear relacions. Què més teníem? Un diccionari. Un diccionari de noms de ceps i de raïms. Molt important. Per tant, ja hi havia una feina feta també molt interessant, però igual, continuava sent un llibre d'una sola lectura, d'una sola manera d'accedir-hi, que era pel nom de la varietat. Val a dir que en el món
A França, a Itàlia, tot el tema de l'empalografia ens porten un tot d'anys d'avantatge. Però dubto que tinguin una base de dades tan ben feta com aquesta. Aquest seria el segon. El procediment, tampoc no us ha de sorprendre, ja ho he anat explicant. Imagineu-vos un llibre. Aquest és el llibre de la pesta del 1687. Aquí hi ha a la pàgina 67 ens trobem una cita. Jo ho he subratllat, però malvasia, aquests serien els noms de les varietats que sortien el 1587 a Catalunya. No hi ha una localització més específica, per tant ens quedem en Catalunya. Malvasia, trobat, escanyacà, macabeu, grec, verdiell i moscat. Aquí tindríem el document original i aquí tindríem una sèrie d'empalònims o noms de varietats. Això, bàsicament, es fa una fitxa del document. Això ja és tal com es veu a la part web. Aquest seria l'autor, el títol del llibre, on surt i l'accés al document complet sempre que sigui possible. I després, ja per l'altra banda, hi ha la fitxa o fitxes de la cita de presència. És a dir, si aquí n'hi havia 8, doncs en faríem 8. Ara us ho explico una mica, tampoc després no vull entrar en més detall, però aquí seria, sempre intentem aquí en el camp variant lèxica, si està escrit així, amb CH, doncs anirà amb CH, Macabeu. Ho pengem d'una varietat, és a dir, se li dona un nom més uniforme. En aquest cas es veu fàcilment, hi ha altres casos que és com una mica més complex. A quina àrea geogràfica s'estableix, que en aquest cas seria Catalunya, perquè ja us he dit, no hi ha una localització més específica, el període, el llibre, la pàgina i la transcripció. En alguns casos no hi ha transcripció perquè senzillament és un llistat. A vegades costa trobar també informació més enllà del simple nom, de dir a Mataró hi havia això, això i això. Aquest seria el procediment, la part més intel·lectual, diguéssim, que fem del procés. Bé, això és un resum també, a quina varietat, a l'àrea. Aquí, amb el tema de donar-li el nom o d'agrupar els noms de les varietats o dels empalònims, és on hi ha una mica més l'embolic, o almenys a mi m'ho sembla. Ens hem d'imaginar una estructura com de tesaure, on tenim un primer nivell que seria la varietat acceptada o més utilitzada, el nom d'aquella varietat, el més utilitzat. Després, a un últim nivell, a un tercer nivell, tindríem tots aquells noms que hem anat trobant a les fonts, és a dir, amb CH, en plural, en castellà, en català, perquè, naturalment, prioritzem els documents en català pel tipus de portal, pel tipus d'eina que és, però hi ha una època que el que hi abunden més són documents en castellà, per tant, naturalment, tots es recullen. I es fa com i aquests noms que es van trobant en els documents, en aquells casos que hi ha varietats que tenen com moltes referències, doncs s'intenta agrupar d'alguna manera per ajudar a entendre més els resultats i situar-los en un mapa. En aquest cas tindríem que Macabeu, tal qual, si en un llibre trobam el terme Macabeu o Macabeus o Macabeu amb CH, doncs s'engloba aquí dins. Llavors tenim aquesta metodologia d'una varietat principal, d'uns subgrups i dels noms específics que es van trobant en els documents. És per facilitar el treball. Això intentem de mantenir un control empelonímic, no és fàcil, però sí que hi ha fonts, com abans us deia, per exemple, hi ha una obra del Pierre Gallet, que és un francès, un senyor molt important, el Wine Grapes de la Jancis Robinson, també una gran professional en el tema, i el llibre aquest del Xavier Favà. Bé, això ja us ho explicaré directament quan anem a la pàgina web, però aquí aquesta sí que és una frase important perquè no sempre és fàcil assignar qui diu que aquesta varietat és un sinònim que aquella. Jo soc bibliotecària, llavors a vegades és com, ostres, em falta un cert rigor, tot i que miro aquestes obres que us he ensenyat abans, però llavors em llegeixo això i em relaxo una mica. I és, bé, la caracterització de les diverses varietats de ceps per tal de poder-los identificar va ser una necessitat ja sentida pel món antic.
A Roma, sense anar més lluny, ni en temps ni en l'espai, de Cató Pal·ladi, tots els autors que van escriure d'agricultura s'ocuparen d'enregistrar els noms de les varietats vitícoles més conegudes o d'aquelles que eren considerades més valuoses. La llista d'empalònims no parava de créixer. S'adonaren, però, que un mateix nom no sempre, ni en tot lloc, designava una mateixa planta i que, per contra, noms diferents sí que podien fer-ho. El monstruós problema, avui encara no resolt, de la sinonímia i de l'homonímia en palogràfiques restava plantejat. Llavors jo, a vegades dic, és un monstruós problema, ningú ho ha resolt, no vindré jo aquí a resoldre-ho. És una mica per treure-li ferro, perquè a vegades m'he com encallat amb aquest tema. Bé, això ja ho podeu trobar aquí a la presentació també. Només apuntar que aquesta voluntat d'oferir les dades el més fidels a l'original. Per això sempre miro de localitzar l'original. Si és un llibre, és un document bibliogràfic, es pot trobar al Google Books, a la memòria digital, vull dir, si es troba, s'indica. Si, per exemple, al centre de documentació tenim un exemplar, és el nostre digitalitzat, també s'indica. En els casos dels documents d'arxiu, que són, us podeu imaginar, són com els documents més llaminers, perquè aquests sí que són les primeres cites. Poso en contacte amb els arxivers perquè em facin una reproducció d'aquell document i també es penja. Però aquesta voluntat de ser, en aquest cas sí, rigorosos en les dades primàries. I després, naturalment, cada una d'aquestes entrades després es pot fer una cerca. El balanç, una mica. Doncs de moment hi ha unes 3.000 cites de presència introduïdes dins de Coeli, al rànquing. Segurament totes aquestes us sonen. També són varietats que a través del Greba, fa poc vam treure un llibre que es van treballar. Per tant, ja us he dit, som una institució petitona, el centre de documentació també, i una mica anem avançant en funció de les línies de treball de la institució, de les consultes que es reben. No podem treballar exclusivament en això, sinó que anem fent. Les altres, aquí segurament n'hi haurà que ja no us sonaran tant, però Cots, Cruixent, Cruixilló, Cua Tendra, Directe, Embolicaires, Canyacà, Esperó de Gall, són noms ben bonics. Recursos d'informació, de moment s'han buidat 137 documents, parcialment en total, la majoria parcialment. La gran majoria són recursos bibliogràfics, enfront dels recursos arxivístics, tots aquests últims són els més interessants. Un 27% estan disponibles a text complet i gairebé la meitat es poden localitzar al centre de documentació. Aquí ja anem a... No sé com vaig de temps, però... 3 minuts? Bé, és públic, vitiscatalana.cat, si algú té curiositat per saber quines varietats hi ha, jo què sé, al seu poble, ho pot mirar, però bé, aquí una de les coses que a mi més m'agrada és la... Abans heu parlat d'un motor de cerca potent, doncs això jo trobo que és un punt molt a favor de Coeli. Per exemple, ara, la setmana que ve tenim una reunió per parlar d'una varietat que es diu Morenillo, per tant, jo aquí, primer pas, què tinc? Què hi ha a Vitis Catalana? Doncs només que posi More, ja m'apareix Morenillo, després Moreu, Morenillo Blanco. Aquí ja dius, vale, hi ha Morenillo, però també hi ha Morenillo Blanco i hi ha un Moreu que potser està relacionat. Llavors, és una primera... Vaig així una mica ràpid perquè tampoc no... Aquesta és la... Sempre s'obre per aquesta pantalla de variants lèxiques. Aquí la idea és, clar, li hem posat un geolocalitzador, per tant ens surt un punt, i aquesta ja veiem que és una varietat. Si després, per exemple, buscaré el Macabeu, que està al País Valencià, si per exemple... Si per exemple busco el Macabeu, primer ja veiem que hi ha com més... Ai, perdoneu. Macabeu, ara.
Veiem una primera diferència. Primer, aquí hi ha moltes més cites de presència i que estan molt més restringides a Catalunya. De cada una de les varietats hi ha una primera fitxa que és una descripció. Aquí tenim el nom principal. D'aquelles tres jerarquia que us he comentat, la primera seria Macabeu, el nom. Les variants lèxiques seria aquest segon subgrup. Hi ha un altre que és sinònims. Per exemple, viure ja està demostrat que és un sinònim. Per tant, s'apunta aquí. I després, en els casos que s'ha pogut treballar a través de greba, s'ofereix la informació, des de l'empalonímia, és a dir, la descripció de la fulla de la planta, la història, la difusió d'aquesta planta, a nivell agronòmic com és i dels rendiments que té i a nivell de quin tipus de vi és l'estàndard que es fa. Dins de les variants lèxiques d'aquesta pestanya, a banda de la informació de la geolocalització, aquí podem veure que hi ha 169 cites de presència. Us heu d'imaginar 169 fitxes d'aquelles de l'Emili Giral, més o menys posades aquí. I aquí, quan obrim el llistat, podem veure com surt citat en el document, seria aquell tercer nivell, el lloc i l'any. Estan ordenades alfabèticament i llavors, si per exemple entrem a aquesta, per exemple, és la fitxa que abans us he ensenyat, Macabeu, la zona geogràfica és d'Altafulla, 1871, aquesta és la font, a quina pàgina i quin text sortia. Per exemple, si cliquem a la font de referència, aquí surt la fitxa del document i també veiem i ens recull totes les cites de presència d'aquest document, és a dir, és una consulta, i això naturalment ja no ho podíem fer amb les fitxes de l'Emili Giral, teníem la fitxa potser del document però no sabíem quines fitxes estaven aquí citades. Cames de garsa, carinyena, hi ha molta carinyena. Què més? Altres cerques que podem fer? Doncs clar, podem fer per això, per varietat, també per àrea geogràfica, si volguéssim veure les varietats del nostre poble, per període. Aquí, per exemple, podríem veure quina és la més antiga, fins i tot fer una cerca per document o una cerca avançada, combinant això, només vull la varietat Macabeu del segle XVI-XVII. Com que està pública, us emplaço que la remeneu. Hi ha un minut. Aquest és el Coeli, és el back office. Aquí és on jo treballo. Aquí tenim les varietats, hi ha com nivells de descripció. És a dir, les contribucions d'informació són aquestes fitxes i tota la resta, varietats, empalònims, recursos d'informació, entitats geogràfiques i persones, són com satèl·lits que ajuden a alimentar aquestes contribucions d'informació. Us ensenyo el llistat d'aquestes contribucions d'informació perquè sí que hi ha una cosa que sí que m'interessa ensenyar-vos-ho, que és com que m'ha facilitat molt a mi el meu treball, que al cap i a la fi es tracta d'això, també facilitar el treball d'algú i que, naturalment, a més tingui una repercussió, una utilitat pública. Bé, això són els 2.988 cites de presència, les gairebé 3.000. Aquí són tots els tipus. Ho pots ordenar pràcticament pel que vulguis. Jo, per exemple, ara ho ordeno per període. Aquí tindríem la més antiga. És una caranyena que surt en un document del 1375 i precisament és a Saragossa. Bé, ja sabeu que aquella època formava part de la corona i aquestes coses. Però el que us deia, jo ara, per exemple, també podem fer una cerca, em falta un tros aquí, podem fer una cerca així a lo bruto, que diria jo, per exemple, el que us deia, el Morenillo. Aquí ens dona 142 resultats, però és com una mica com exagerant. Quan miro aquí ja veig que em surten coses, per exemple, aquí sí que tinc Morenillo. Bé, puc acotar més la cerca. Per exemple, vull buscar només les que siguin específiques de varietat Morenillo. Això més que res és per mostrar-vos totes les opcions de la potència del cercador.
que ja me'n surten 39, que ja són específiques de Morenillo, que són les mateixes que quan he fet la cerca. Aquí què puc fer? Les puc ordenar, això, pels camps que vulgui, diguéssim, però a mi el que m'interessa per període. Anava a dir que això no. La més antiga és del 1791, del Valcárcel. I aquí, la cosa que a mi, que us deia, que m'ha facilitat molt la vida, espero, sí, podem exportar per després treballar-ho, no? Però jo, el format que a mi m'interessa més per passar-lo als meus companys de projecte és un informe. Amb això acabo, I aquest és l'informe, que naturalment es pot personalitzar amb el teu logo, crees la plantilla. Aquest camp el vull així, aquest camp posa-m'hi l'altre, el pots... I a partir d'aquí, jo, amb aquests meus companys del dijous que tenim la reunió, els he passat 8 pàgines amb aquestes 39 cites ordenades cronològicament, en el qual poden veure on, com es deia, és a dir, com apareix el document, quin any, en quina font surt i què hi diu. I a partir d'aquí la gent que hi entén pot fer les seves conclusions, pot veure que és una veritat. Ostres, no em pensava que fos tan antiga, aquí ja sortia citada. Surt al primer lloc, és la Comunitat Valenciana, que coincideix amb aquell mapa que hem vist, que el País Valencià estava més representat. I aquest és l'informe que ja us dic que es pot personalitzar. Bé, ja està. M'agradaria explicar més coses, però ja n'hi ha prou. Gràcies.